Benvinguts i benvingudes a Acadèmia de Català. Avui us presento un altre mòdul del curs mensual de nivell intermedi. Tots els mòduls són independents, per tant, no necessiteu el mòdul 1 per fer el 2, aquest, ni tampoc necessiteu el 2 per fer el 4. Aquests mòduls són per perfeccionar el vostre català en àmbits socials i professionals. Aquest segon mòdul començarà el 29 de maig, dimecres, fins al 26 de juny. Les classes seran en viu des de 2:45 fins a les 6, o sigui, de 4:30 a 6. Però totes les classes queden enregistrades, per tant, si no podeu venir a alguna de les classes o heu de marxar abans, podreu veure l'enregistrament el dia següent. Hi haurà correccions individuals, exercicis, solucions i el més important és que tindreu accés il·limitat a tot aquest contingut des de la nostra plataforma. Per tant, una vegada finalitzi el curs, podreu seguir accedint. Aquest segon mòdul, que hem titulat Natura i Medi Ambient, coneixerem la biodiversitat de Catalunya. Ens basarem en aquell llibre, el llibre a punt del nivell B2, i veurem entre cultura general, vocabulari de la natura i de la ciència, veurem en específic el text científic, connectors, preposicions, verbs específics, numerals per multiplicar i dividir amb moltíssims exercicis per practicar, construcció de respostes per explicar el perquè de les coses, parlem de la natura i la biodiversitat de Catalunya, farem exercicis de fonètica i al final tindrem tasques com tarees col·lectives i individuals per poder veure el procés de cadascun de vosaltres. Si necessiteu més informació, accediu a la nostra pàgina web Acadèmia de Català o envieu-nos un mail, un WhatsApp, el que vulgueu, d'acord? Moltes gràcies, ens veiem a classe.